La Fundació Sanitària Mollet ha posat en marxa una aplicació per mòbils per facilitar la interacció amb els usuaris de l'hospital. A partir d'ara podran consultar les seves cites i informes d'una manera més pràctica i ràpida. La introducció d'aquesta aplicació conviurà amb els serveis ja establerts de comunicació del centre sanitari, com per exemple el Servei d'Atenció al Ciutadà. Connecta FSM ja és disponible via web o descarregant-se l'aplicació mòbil per Android o iOS. El seu objectiu és millorar l'accessibilitat de la ciutadania a l'Hospital de Mollet, des de qualsevol lloc i en qualsevol moment del dia. Bàsicament, establim un nou canal per a aquelles persones que vulguin una mica autogestionar-se la informació i que no vulguin dependre del paper, que puguin accedir en qualsevol moment als seus informes, que puguin autogestionar-se les seves cites, les reprogramacions, les anul·lacions. Actualment, l'aplicació permet consultar les cites o proves programades, descarregar-se informació vinculada, rebre notificacions quan s'acosta el dia, descarregar-se informes mèdics de proves i d'alta, a més de poder contactar amb la institució per sol·licitar algun canvi o cancel·lació. Es necessita el teu DNI i un número de mòbil que tinguis associat a la teva història clínica. Això sí que és molt important, que la teva història clínica de Mollet tingui registrat un número mòbil que serà amb el qual obtindràs les credencials per poder accedir al portal d'FSM Connecta. La introducció del nou sistema no elimina els canals ja existents. La unitat d'atenció a la ciutadania continua estant a disposició de tots els usuaris via telèfon, correu electrònic i visita presencial. Es preveu que en un futur es puguin anar augmentant les funcionalitats com, per exemple, descarregar un justificant mèdic sense haver de passar pel punt d'atenció del centre.